Ara segur que us penseu que començaré dient «Vet aquí una vegada» o «Fa molts i molts anys» o «Diu la llegenda». Doncs no, aniré per feina. A prop del llac de Banyoles, el més gran de Catalunya, hi havia un poble petitet on tothom vivia tranquil i content. Tenien camps, vaques, porcs, ramats de xais, de peix també menjaven, anguiles i anguiles i més anguiles, les que pescaven en el seu preciós llac. I torni! Els banyolins estem farts d'explicar-ho, que no és un llac, és un estany. Als llacs sempre hi ha un riu que hi porta l'aigua i un altre que se l'endú. Veus algun riu que vagi a parar a l'estany? No. Oi que no? Doncs ja està. És un estany. L'aigua hi arriba per camins subterranis tan profunds que mai ningú no els ha aconseguit veure. Doncs sí, és així. I es veu que un mal dia, per aquests camins subterranis, hi va arribar un drac enorme, famolenc i pudent. Ui! Una dona del poble estava ensenyant a rentar la roba al seu marit. Martirià, has d'agafar el sabó i posar-ne sobre tot el lloc on hi ha les taques. Així. I fregar ben fort. A veure, fes-ho. És que l'aigua està congelada. No m'agrada pas això de rentar roba. Ai, a mi tampoc m'agrada, però s'ha de fer. I estic tipa que sempre ho hagi de fer jo. O sigui que vinga, va, ben neta. T'espero a casa, que començo a fer el dinar. Un drac! I és gegant, aquest drac! Oi, li fa molta pudor a la boca! Ai, té totes cames punxegudes del coll fins a la cua! Mira que són més grosses! I li ronquen els budells, té molta gana! Socors! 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 Ben escagarrinats, se'n van anar corrent a avisar tothom. Quan el drac va arribar al poble, va destrossar totes les cases per veure si trobava alguna cosa per menjar. Tot el que es movia s'ho cruspia. En 4 dies es va fer amo i senyor de l'estany i les rodalies. I amb la ferum que feia i les caques que deixava tor i a dret, les aigües van quedar brutes i totes les plantes i arbres del voltant es van morir. Els ramats van desaparèixer. Tot plegat feia una pena que és trist d'explicar i tot. L'alcalde del poblet va reunir a tots els vilatans. Aquí no s'hi pot pas viure. I van decidir de fugir terra endins i construir un poble nou. Aquest cop ben emmurallat. Li van dir Banyoles, però ràpid com un àpid, el drac va fer-hi via. Tinc gana! I si no voleu que entri al poble i us el destrossi, m'haureu de portar al meu cau cada setmana un noi o una noia per satisfer la meva golafreria. M'heu sentit? I tant que l'havien sentit. Tant que tots van començar a tremolar i l'alcalde va convocar tothom a la plaça Major. Vilatans i vilatanes, demà mateix posaré anuncis als diaris i farem córrer la veu que busquem cavallers valents que vulguin enfrontar-se amb el drac. I en van aparèixer molts de cavallers, però el drac se'ls cruspia de 3 en 3, com aquell que aixafa mosquits. Si més no, com que anava tip, no demanava res més. Però quan els cavallers es van acabar... Senyor alcalde, tinc la solució. La Josefina era l'àvia més vella de tot el poble i la més sàvia. Ha arribat el moment de visitar el bruixot Mer. Mer? No n'havia sentit pas a parlar mai. És que té més anys que jo, però quan era jove sempre va sortir victoriós de batalles impossibles. Em sembla que a hores d'ara només ell ens pot ajudar. L'alcalde no s'ho va fer dir 2 cops i amb la Josefina es van enfilar muntanyes amunt per cercar el bruixot. La casa era enmig del bosc. Van picar la porta i de seguida va obrir un homenet petit i arrugat amb una barba blanca molt llarga i una granota a la mà. Ai, si em feia temps que no ens vèiem! Ai, Josefina! T'has fet tan gran que gairebé
gairebé no et reconec. Com és que no em vens a veure mai, punyetera? Ai, que mal! Tu creus que m'has de dir això? Tinc 89 anys i les cames em fan figa. Per això ja no vinc. Au, vinga, no et queixis, que jo en tinc 105 i les meves figues sí que em fan cames. He fet l'esforç de pujar perquè és molt important i molt greu el que et venim a explicar. Què? Bueno, i també perquè hem pujat perquè també tenia ganes de veure. Josefina. Estàs molt guapo. Tu sí que estàs guapa. No anirem pas gens bé amb aquest parell. I aquest homenot que tens al costat, qui és? Ai, el senyor alcalde. Estàveu tan animats que no he gosat pas interferir en la vostra conversa. Escolta, Mir. La Josefina li va explicar totes les barrabassades que havia fet el drac. No em cal res més. Porteu-me davant la bèstia. Van baixar tots tres de les muntanyes i quan van arribar a la vora de l'estany ja van sentir una oloreta que Déu-n'hi-do. Viu en aquell cau i per la pudor que fa, jo diria que ara hi deu ser. Està bé. Deixeu-m'hi anar sol. Vosaltres marxeu corrents al poble i feu que tothom es tanqui a casa. I sobretot, sentireu una gran tempesta. No sortiu al carrer fins que passi i torni a sortir el sol. En Mer, la por li feia venir pessigolles a la panxa, però aquestes aventures li encantaven. Surt, bèstia fastigosa! Ensenya'm com ets de fort i com t'ho fas per espantar la gent. Ai, cotxino, marranot, si deu fer 10.000 anys que no et rentes les dents. Qui és que gosa destorbar-me d'aquesta manera? Ara que et veig entenc per què fas tanta por. A mi, gens ni mica. Mira'm als ulls. Drac, dragonet, surt d'aquestes terres, fes-te fonedís i torna al teu país. Cap aquí, cap allà, si no ho fas, ja veuràs. Cap aquí, cap allà. Sí, mira'm a mi als ulls, ja veuràs. El cel es va començar a tapar amb uns núvols d'un color mai vist, entre lila fosc i marró ataronjat. I el vent va començar a bufar de valent. Mentrestant, en Mer continuava amb les paraules màgiques. Quan compti fins a 3 ja no ens podràs fer res. Si tu no te'n vas, el vent se t'endurà i vés a saber quin cau aniràs a parar. Cap aquí, cap allà. Cap aquí, cap allà. Quan compti fins a 3, et menjaré un 3 i no res. 1, 2... Ja veuràs, ja 2. Ui, quina por que em fas. Van espetegar trons i llamps i el vent encara va bufar més fort. De cop i volta, el drac va notar que no podia moure les potes. Què passa? Què em fas? Un núvol negre i espès com de fum va envoltar el drac. Ho veig bé. Quan t'atrapi, on ets? I ara sí que va petar un bon tro, tan gran que totes les cases van tremolar. Ell anar rient, i mira ara! De cop i volta el vent va parar. Els núvols van desaparèixer i el cel va dibuixar l'arc de Sant Martí. La gent va sortir de casa i l'alcalde i la Josefina van anar corrent a veure què havia passat. El drac no era enlloc, però en Mer els havia deixat una nota. Tranquils, el drac no tornarà mai més.
ja ho podeu ben celebrar. Ara bé, estic tan cansat que he anat tirant cap a casa. És que les figues em fan cames. Fins ben aviat, Josefina. A partir d'aquell dia, la gent de Banyoles, un cop l'any, carregava tot de menjar i li portava al bruixot Mer en senyal d'agraïment. I diuen els més xafarders que de vegades, pel mig del bosc, es trobaven en Mer i la Josefina passejant, agafadets de les mans. Bé, diuen, El que sí que és cert és que, de moment, el drac no ha tornat a treure el cap.